Hola, un xicotet vídeo per a veure els punts de tall, val? Mireu, els punts de tall amb els eixos són aquells punts en els quals esta gràfica, per exemple, este és el punt de tall amb l'eix de la X, no? Que té de coordenades 2, 0. I este, al mateix temps, és el punt de tall amb l'eix de la Y, que té de coordenades 0, 2. Mireu que la característica de que siga un punt de tall és això. Val? En este cas, el punt de tall amb l'eix de la X és aquell que té la Y 0. I el T, que és el punt de tall amb la Y, té la X 0. Vale, pues quan teniu una expressió, per exemple aquesta, que és una funció, val? Si tu vols saber els punts de tall on esta gràfica pues això tallarà els eixos, pues tu has de fer dues coses. Per una banda, has de substituir la X per 0. Si fas la X 0, ahí la Y és 2 per 0 més 4, 4. Això significa que esta funció en els eixos la travessarà per X0 i 4. X0, 1, 2, 3 i 4. Passarà per ahí, val? I ara, si vols fer-lo al revés, per on talla l'eix de la X, necessites fer al contrari, la Y igual a 0. Això significa que ahí, on és la Y, has de posar un 0, ¿vale? Pues 0 és igual a 2x més 4. I què ha aparegut ara? Pues una xicoteta equació. És una equació de primer grau que has de resoldre. Recorda com es fa. X a un costat, números a un altre. Canviant de puesto, pues negatiu. I ara, per últim, la X que multiplica passa multiplicant, dividint. 4 partit menys 2, menys 2. Què significa això? Que per a la Y0 la X val menys 2. Per a la Y0 la X val menys 2. 1 i 2. Això significa que esta gràfica passarà per així este punt de tall de la X i este punt de tall de la Y. D'acord? Molt bé. Si ara tenim aquesta altra funció, pues resulta que no tenim molta idea. L'altra tenim clar que era una recta perquè l'havíem estudiat en els sistemes, però esto no saben lo que és de moment. Ja us adelante que això és una paràbola. Bueno, pues si vols traure els punts de tall quan dibuixes aquesta corba que no sabem com és, pues has de fer el mateix que abans. Per una banda, has de fer x igual a 0 i és només substituir la x per 0. I igual a 0 al quadrat menys 4, que serà menys 4. Això significa que en el 0 menys 4 tallarà esta corba. Molt bé. Pues fem la representació. 0x i menys 4. 1, 2, 3 i 4. Aquí tallarà a l'eix de la Y. Ara, què passa si fem el contrari? Si fem la Y igual a 0. Pues si fem la Y igual a 0, torna a ser una equació com abans. Però ara l'equació és de segon grau. Val? I t'has de recordar com se feia. En este cas és molt fàcil perquè és una de segon grau incompleta, en la qual només tens una X, així que es tracta d'aïllar-la i ja està. D'acord? Vale. Passaré este perquè és més còmode que se queda positiu. Això significa que he de fer l'arrel quadrada. Molt bé. Pues més menys arrel quadrada de 4 tenim dues solucions, 2 i menys 2. Què significa això? Per a la igual a 0, la X és 2 i menys 2. I això què significa? Pues que quan arribi així, tindré que pintar un en el 2 i un altre en menys 2, en l'eix de la X. I ja tenim l'esquema dels punts de tall. Pues sí, efectivament, això serà una corba que passarà per així i passarà per així i passarà per així. Ara no saps que té aquesta forma, ho sabràs dins de 2 o 3 classes, però sí saps que l'esquema dels punts de tall és que aquí has de fer el del tall de la Y i aquí tindrà 2 en el tall de la X. Esto és l'esquema que teniu que fer, d'acord? Molt bé. Si ara teniu esta corba, tenim que fer exactament el mateix, punts de tall. Quan la X val 0, la Y és 0 al quadrat
menys 5 per 0 més 6, 6. Això significa que he de fer un esquema en el qual el punt de tall per a x0 la i val 6. 1, 2, 3, 4, 5 i 6, que estarà per ahí, val? 6. Vale. I els punts de tall amb l'eix de la x tindràs que fer i igual a 0, és a dir, on està la i, fiques un 0 i se transforma en una equació. 0 igual a x quadrat menys 5x més 6. Vale, com estàs de segon grau completa, tindràs que fer la formuleta. X igual a menys b més arrel b quadrat menys 4c partit 2a. Igual, tiqui. Pues fem l'equació de segon grau i m'eixen dues solucions, 3 i 2. Això significa, si la i val 0, la x val 3 i la x val 2, significa que tindré un punt de tall en el 3 i un punt de tall en el 2, a banda de l'altre que teníem en el 6. Val? Pues este és l'esquema que has de fer dels punts de tall. Ja veuràs en un parell de dies, quan explique la paràbola, que efectivament esto és una equació de segon grau, és un polinomi de segon grau i per tant correspondrà a una paràbola que efectivament, intuïtivament estàs veient ja que anirà d'aquesta manera. D'acord? Però això un altre dia.